La muralla del Mercadal, construïda entre els segles XV i XVI i que es troba just a sota de l'avinguda Jaume I, és doble i té dos panys de pedra amb un farcit intern de terra. El pany de fora ressegueix la vorera i l'interior de l'avinguda. Al final, ja fent xamfrà entre el carrer Joan Maragall, trobem una construcció que plànols del segle XIX defineixen com un polvorí, un recinte per guardar-hi armes i pólvora. Durant el segle XVII, les forces franceses van intentar envair Girona diverses vegades. Finalment, es va decidir invertir en defensa i es començaren a renovar les muralles. La construcció de l'Hospital Santa Caterina va paral·lela a la construcció del baluard de Santa Clara. La remodelació de la muralla va provocar que edificis emblemàtics com l'Hospital Nou, l'antic hospital medieval precursor del Santa Caterina i el convent de Santa Clara desapareguessin per la construcció d'aquests baluards. De la mateixa manera que El gran dia de Girona, de Ramon Maria Alsina, l'escultura El tors de Venus, d'Aristide Mallol, ha incrementat el patrimoni cultural de l'edifici de la Generalitat a Girona. L'escultura, que des del febrer de 2010 presideix la plaça exterior, està realitzada en bronze i el seu autor la va dur a terme entre 1918 i 1925. Mallol, considerat com una de les veus capdavanteres del moviment artístic noucentista, veia en la figura femenina mediterrània l'ideal de bellesa per excel·lència, moltes vegades prenent el cos de la seva musa, Dina Berni, com és el cas d'aquesta escultura que avui ens acompanya. Un cop traslladat l'Hospital de Santa Caterina a Salt, de l'any 2006 fins al 2009, es dugueren a terme les obres de l'edifici de la Generalitat de Catalunya a Girona. L'obra ha anat a càrrec dels arquitectes gironins Fusas i Viader, que han projectat un edifici nou i rehabilitat l'antic hospital. L'edifici està obert a l'exterior i s'adapta perfectament al funcionament futur. S'ha potenciat la seva sostenibilitat i la integració al seu entorn, a l'illa i al propi edifici existent. Els arquitectes han potenciat també les àrees de vianants per tot el conjunt. L'accés rodat restringit als carrers adjacents, però també han incrementat les places d'aparcament soterrat. Pels arquitectes, les possibles analogies entre l'edifici històric i la nova construcció adjacent estan totalment justificades gràcies al caràcter neutre i homogeni del nou edifici que pretén servir i posar en valor l'edifici històric, una mena de passepartout que complementa i emmarca l'antic hospital. Aquí finalitza la visita guiada per l'edifici de l'antic Hospital Santa Caterina. Recordi tornar la videoaudioguia a l'entrada. Moltes gràcies per la seva atenció i fins aviat.